Joaquim Oms, l'honestedat en la creació. Ara comença el programa dedicat a la vida i l'obra de Joaquim Oms amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Aquest mes de setembre, Catalunya Música us proposa una sèrie de 4 programes per acostar-vos a la vida i l'obra d'aquest autor. Comença Joaquim Oms, l'honestedat en la creació. Un programa de Catalunya Música. Bona nit i benvinguts al que serà el quart i últim capítol d'aquests que dediquem a un dels compositors catalans més significats del segle XX, Joaquim Oms, que fa 10 anys que ens va deixar. Us saludem en Daniel Guinot, des del control de so, la Susanna Bonany, que ha fet la producció, en Josep Pedrals, que sentirem llegint els poemes, i qui us parla, Carmina Margarriga. Avui ens acompanya també el clarinetista Oriol Romaní. I ell és aquí amb nosaltres perquè és un músic molt vinculat a Joaquim Oms, tant en el terreny interpretatiu com en el personal. L'Oriol Romaní va compartir moltes hores amb Joaquim Oms en la darrera etapa de la seva vida, quan tenia ja a partir dels 84 anys. Uns anys, però, igualment rics en emocions i experiències que el mateix Romaní ha aplegat i editat en un llibre. Bona nit, Oriol, i moltíssimes gràcies per estar aquí i per la teva generositat en venir a parlar de Joaquim Oms. Bona nit, gràcies per convidar-me. Començarem parlant de com vau conèixer i per què vas sintonitzar de seguida amb ell. Expliques al teu llibre que us vau conèixer en una taula rodona i que de seguida vas començar a parlar amb ell i això que et va traure alguna cosa de la seva personalitat. Què és el que et va... Sí, però, ojo, a la taula rodona hi eren l'Oms i uns quants compositors de la seva quinta, o, bueno, no, ell era el més gran, poder, de la taula, i jo era un més entre el públic, un curiós, que em vaig deixar caure per allà a veure què deien els compositors. Hi havia un ambient una mica carregat de queixes. Això és molt habitual, eh? Sí, i que, en fi, que jo crec que tenien molta raó, doncs de que les institucions o de que el món en general no els hi feia prou cas. I l'Oms, que em sembla que va ser dels últims a parlar, perquè al ser el més gran potser ho van muntar així, va estar d'acord amb tots ells amb una petita frase, però llavors va començar a parlar de qüestions musicals que a mi em van atreure més que el que havia sentit. I aleshores, en algun moment, i ara també va fer algun gest, que això sí que és un gest que després li he vist fer-lo moltes més vegades, que era tan important en música l'escoltar amb totes les facultats. I llavors ell, quan deia escoltar amb totes les facultats, ho deia des d'aquí al cap, des d'aquí dalt, però feia com un gest que posava les mans, així com a prop del cap, a prop de l'oïda, i mig aclocant els ulls, potser, i tu notaves que quan ell deia escoltar amb totes les facultats, estava dient una cosa que ell l'havia practicat molt, i que per ell explicar-la doncs, ja et feia tota aquesta mímica, s'hi posava tot ell, amb cos i ànima, com si en aquell moment ell també volgués escoltar alguna cosa. No sé, allò em va treure. Però Joaquim Oms ja estava molt acostumat a lluitar una mica contracorrent, no? Estem parlant dels anys 50, quan feia el Club 49, vull dir que era la iniciativa privada i molt reduïda i amb moltes dificultats que es podien organitzar audicions a petita escala, no? Perquè llavors sí que no hi havia cap ajuda de res, o pràcticament cap. Mira, ell doncs, va dedicar molta energia a fer moltes coses amb un panorama que podia ser una cosa bastant desèrtica i bastant trista, no? Llavors ell va fer, doncs, això amb el Club 49 va estar uns 10 anys, que feien unes sessions divulgatives d'un nivell i d'un gran interès, i que, a més, hi podia anar gent que no fossin músics i enganxar-s'hi. Perquè això, després aquests textos s'han publicat i tu veus com ell tenia aquesta capacitat divulgativa tan maca. Encara que ell l'aspecte econòmic el tingués solucionat, com a músic, hi ha aquest aspecte de que un cop ell havia fet una música, ell tenia el desig genuí de que aquella música arribés, evidentment, circulés, i llavors a vegades trobava que això era molt difícil i això no li feia cap alegria, i també doncs, ell lluitava, no? En aquest llibre teu parles del caràcter d'Oms i parles de trets que a mi m'han uns sorprès, els altres potser són més deduïbles, però
no sé, clar, qui coneixem Oms només a través de la música, se'ns fa difícil pensar, per exemple, que tingués sentit de l'humor. I tant! Sí, Em vas a parar, però ja ho crec. no me l'imagino, en canvi, si tu ho expliques, i a més amb exemples, vull dir que queda claríssim, no? Sí. Parles del sentit de l'humor, de la seva també capacitat de contemplació, que això sí que és deduïble, diguéssim, de la contemplació del detall i també de la natura, i, per exemple, també que fos un home tan actiu, no? Perquè, de fet, portava molta activitat, és el que tu dius, no? Com a enginyer, anant a treballar, després la família, després la composició, no és fàcil. I les activitats de difusió, que estaven molt ben preparades. Com era el caràcter d'Oms? Va, fes-nos uns trets, 5 cèntims. No, però, clar, tu comences amb això del sentit de l'humor. Sí. A veure, el problema que hi ha és que hi ha com una mena de prejudici de que la música de l'Oms i el món de l'Oms en general és una cosa, doncs, bueno, no sé, jo ho he sentit a dir a vegades, no? Com una cosa grisa o espessa, apagada, feixuga. I jo, noi, no sé què passa, jo ho trobo molt al revés. I llavors haig de començar a fer com una mena d'esforç per explicar-ho, perquè és que jo ja connecto amb allò, ho trobo molt viu. No, i a vegades el que poder sí que potser m'ajuda a entendre això és que inicialment algunes de les interpretacions que corrien doncs, de la música de l'Oms potser no s'havien fet connectant prou amb el seu esperit, i a vegades els intèrprets s'involucren molt i busquen l'esperit d'aquella obra i d'aquell compositor i van molt a fons, i a vegades es fa una feina més de funcionari, de dir, mira, hi havia una subvenció, no sé, un encàrrec de que un festival s'ha de tocar això, doncs va, toquem-ho, sortim del pas, i aleshores, clar, tu escoltes allò i potser dius, sí, ai, quina cosa més espessa o més, no sé. Sí, és veritat, la interpretació és tan fonamental com l'obra mateixa, perquè, clar, és el vincle, no? Molt. Si tu no coneixes la música de l'Oms i només tens un parell d'interpretacions així una mica grises, doncs hi ha el perill de que pensis, ai, això és molt gris i ja no t'hi acostis més. Parlem del món de la poesia. Com tractava ell l'art poètic? Li agradava parlar de poesia? Clar, jo, els anys que vaig tenir contacte amb ell, l'excusa era trobar-se perquè jo estava aprenent obres seves per clarinet. Ell me'n va anar escrivint algunes perquè bé, hi havia una bona entesa. I llavors, bé, un cop havíem fet aquella música, o abans o després d'haver-la fet, doncs, mira, era una persona molt, molt agradable, tenia temps, i jo tenia molt interès i també tenia, bueno, el temps, vull dir, com que m'agradava molt estar amb ell. I mai vaig tenir la sensació que ell tingués cap interès en demostrar-me el cultivat que ell era. I llavors de fer converses, així entre cometes, interessants. I llavors posant els noms En el moment que estava passant a màquina o, no sé, un ordinador, no sé com ho feia, tot el que havia anat escrivint a mà. Jo sempre escrivia a mà quan sortia de casa seva, I mentre anava al metro i arribava a casa, abans que m'esfumés tot, doncs ho anava apuntant així en paper. Al moment de dir, va, això s'hauria de publicar, em va saber greu de dir, ai, potser l'hauria d'haver burxat més perquè justament fes això, perquè parlés més dels seus poetes i dels seus artistes preferits i totes aquestes coses, doncs no ho vaig fer. Bueno, i en part potser millor, va ser tot més espontani, una mica menys interessat, com si diguéssim, mira el que sortia. Sí, segur que s'estimava molt la poesia. I sí que potser havia comentat, per exemple, quan jo li vaig... jo estava treballant als Ocells Perduts i llavors, clar, va sortir els poemes del Tagore, en què estan inspirats. Llavors diu, sí, és que durant molts estius, jo cada estiu m'enduia el llibre de poemes del Tagore, cada estiu. Diu, perquè sempre m'agradava tornar-hi i sempre hi trobava algun suggeriment nou. Llavors, bé, doncs, esclar, se l'estimava molt. I si ho va fer amb el Tagore, doncs ho devia fer amb amb l'Espriu, per exemple, doncs, que va musicar tants poemes seus. I això ja no sé si m'ho explica ell o la seva filla, o ho he llegit en algun lloc, però és com si a l'Oms, aquí, li hagués faltat una mica aquesta mena de desenvoltura social, de dir, mira, em presento bonament a casa de l'Espriu. Jo això no sé com en aquell temps i amb aquesta gent com s'hauria d'haver fet, però en fi, amb ell aquest impuls ell no el va tenir. Ell és aviat un home molt civilitzat, molt educat, molt atent, i una mica com dient, no sé, ara no voldria molestar l'Espriu. I sembla que apenes es devien comunicar. En algun moment
poder l'OMS li va demanar permís o li va comunicar doncs, que pensava publicar les partitures d'aquestes cançons sobre poemes seus, i que l'Espriu va ser tan amable que no va posar cap dificultat, al contrari, que tot van ser facilitats. Potser això és el màxim que ara recordo. Notar la connexió que s'estableix entre el text de l'Espriu i la música que hi posa l'OMS, doncs això és una gran meravella. I per endinsar-nos una mica, perquè potser no que no va dir gaire coses, però sí que ho deia a través de les seves obres, i per exemple, segur que li devia fascinar la poesia de Carner o d'Espriu, ho notem simplement perquè és capaç de fer coses com aquesta. Sentirem el Divendres Sant dels 5 sonets de Josep Carner amb la Mireia Pintó i després aquesta Pau és meva del cementiri de Cinera de Salvador Espriu. Hem de dir, però, que abans de la música, composta per Joaquim Oms, sentirem la lectura del poema que fa Josep Pedrals. Avui que m'has obert, Senyor, tes mans divines a dins l'estranya nit on ploren els atzurs, i dus en el teu front, clavades, les espines de mos pecats presents i mos pecats futurs, oblida que s'ha dit encara a vils conjurs. Perdó de no haver vist el vell senyal on fines, que amb la seva obra de grans ales vespertines ha segellat, per Déu, tots els camins obscurs. Perdó de mon oblit quan s'apagava el sol i queia sang damunt la penya que vol fendre's. Perdó d'haver pensat en mi dins ton divendres. Perdó d'haver seguit l'estèril corriol. Perdó d'haver passat avui el desconsol d'un poc d'amor humà, Senyor, que es torna cendres.
Aquesta pau és meva i Déu em vetlla. Dic a l'arrel, al núvol, aquesta pau és meva. Des del jardí contemplo com passen lentes hores pels meus ulls enigmàtics i Déu em vetlla. Precioses aquestes dues cançons. T'agraden a tu aquestes cançons? I tant. Més recordo que l'OMS, escoltant el Divendres Sant, és l'única vegada, em sembla, que el vaig veure emocionar-se. És que és preciós, eh? Sí. Moltes vegades ell parlava de la seva dona, que s'havia mort relativament jove, i que se la seguia estimant eternament, no? Però, en fi, era una cosa molt assumida. Ell tenia com una pau que li permetia, doncs, viure content i en pau, no? I parlava de la seva dona, parlava de moltes coses, però algun dia que havíem escoltat això, jo havia vist que se li humitejaven els ulls. Ell, per exemple, mai tampoc no va tenir cap interès en dir-me perquè jo, les meves idees polítiques són aquestes, o les meves creences religioses... No. Però, en canvi, després he vist en algun escrit, doncs, em sembla que era el Congrés de Música Litúrgica que es va fer a Montserrat l'any 67. Doncs res, va fer un parell de folis sense enrotllar-se gaire, però tu notaves que li donava molta importància i que es posava allà i dius, bueno, doncs això és una música que ha d'estar al servei de la pregària i que la música no ha de distreure. I no sé, ara quan sentia aquest Divendres Sant, que no és música litúrgia pròpiament, però em venia això, no? Ell està al servei d'una cosa molt espiritual i no té ganes d'exhibir res en especial, però connecta molt profundament amb allò, no? I llavors, escoltant aquesta versió, aquest principi tan bonic, així tan contingut, a mi això m'ha agradat molt. Després, cap al mig, bueno, ara estic fent una cosa molt perillosa. Jo no sé l'OMS què hauria dit, però és possible perquè que potser hagués trobat, no ho sé, potser un volum excessiu de veu. Això ho hem comentat bastant sovint. Clar, també els intèrprets, cadascú, bueno, aquesta és la gràcia de la música, cadascú interpreta a la seva manera, ho recrea i, en fi, tot s'hi val i està molt bé que hi hagi versions diferents, no? Però, en general, la seva música, a vegades, quan els cantants, duts per aquesta emoció una mica més intensa que volen transmetre, ho tradueixen amb aquest volum de veu, que a vegades se'n va una mica cap al terreny de l'òpera, com si diguéssim. Doncs això a vegades és una mica... Dius, no, mira, la cantant en aquell moment ho sent així, ho fa així, res a dir, però t'imagines que allò... amb tota l'expressió i tota la intenció, tota la intensitat, però una mica més contingut, poder encara transmetria encara més el que l'autor havia imaginat. Bé, i això no puc dir, però ho dedueixo una mica per les converses. I llavors aquesta que hem sentit de l'Espriu també semblava com una pregària.
a vegades no saps on és la separació, no?, entre una pregària o una poesia o un sentiment, però, en fi, estava aquí molt ben dita. Potser jo també recordo alguna versió on encara es podia accentuar una mica més el sentiment de meravellament. Tu estàs com meravellat. Ara estava pensant, quan has dit això de la Pietat Fornesa, la seva dona, clar, Homs va viure molts anys, va morir el 2003, ara fa 10 anys, va veure desaparèixer gran part del seu món, del que es viu amb més intensitat quan ets adult, no? Com ho portava això? Perquè, clar, hi ha contínues obres de referència, records, homenatges a la memòria de... Clar, ell va ser una mica el que anava raconant records, no? Sí. Clar, la mort de la seva dona, això va ser un cop molt fort. No? Hi ha el testimoni de la música mateixa, de l'obra Presències, que és feta just després de la mort de la Pietat. I això, i al llarg de tota la seva vida. Ell l'anava recordant i jo parlava amb ell i ell em parlava d'ella com si la tinguéssim allà al costat. I a vegades també ajudat perquè el passadís i el menjador i allà on érem, doncs sempre hi havia un o altre quadre de la Pietat Fornesa i a vegades et giraves, el miraves i feies algun comentari, mira que bonic, era com tot molt natural. I llavors sí, jo recordo alguna vegada que parlava d'amics seus que estaven molt malalts, potser d'algun que s'havia mort o alguns que s'havien mort recentment. El Gerard, no? Sí, el Gerard, clar, ja feia molt més temps també. I el veies com, no sé, jo el veia molt connectat al present també. O sigui, ell anava vivint de tots aquests records, però ell ell podia parlar d'un documental que havia vist a la televisió d'aquests científics o del tema que fos, o també de coses de l'actualitat política, en fi, de qualsevol cosa ell li interessava. I mira, i també es va fer amic d'un jove clarinetista que era jo, que passava per allà, i no em vaig sentir... Doncs jo era un més i ja està, i jo el vaig trobar com una persona molt sana des d'aquest punt de vista, no? El que sí que és cert és que Joaquim Homs, des que et coneix, escriu i molt pel teu instrument. I això suposo que devia ser per ell també un al·licient. Quin era el diàleg amb tu a l'hora d'escriure pel clarinet? Jo, primer de tot, vaig trobar una obra seva que era el soliloqui. Un dia remenant partitures en una botiga, mira, a veure què és això, a veure com sona. I així com amb aquella taula rodona em va treure aquella persona, doncs pocs mesos abans o pocs mesos després, no estic segur, doncs aquell soliloqui, llegint-lo i anar-lo tocant, vaig dir, ostres, m'hi trobo ben aquí. I allà jo tenia la sensació que allò era una música amiga amb la que jo podia anar-me relacionant i la podia anar tocant i deixar-la descansar i tornar-hi, i que sempre m'alimentava, em donava alguna cosa, no? I llavors la vaig tocar en algun concert, ell va venir i es veu que li va agradar la interpretació i no sé, llavors em va donar alguna obra més que ja la tenia feta i em va tornar a agradar molt i llavors dic, home, si ja té 2 o 3 obres que m'agrada molt, doncs va, aviam si... I llavors va començar, llavors va fer Els ocells perduts, que ja els tenia fets de molts anys per veu i piano, i com jo en aquell moment estava fent bastant sovint concerts de clarinet sol, doncs se li va acudir de fer una versió dels ocells perduts per clarinet sol. Llavors jo llegia el poema del Tagore i a continuació tocava la versió aquesta que ell havia fet. I, esclar, el públic encantat de la vida. I jo també. I llavors, mira, em van venir unes quantes més i ja està, cada cop que ell en tenia alguna em telefonava i diu, mira, he fet... O a vegades no em telefonava, sinó que el dia que jo hi anava, doncs diu, mira, he fet això. O a vegades ja m'avisava, estic fent això, els 3 rums, estic fent unes coses... I res, doncs jo llavors m'ho mirava, anava a tocar a casa seva, a veure què li semblava. Llavors, també eren unes sessions molt maques perquè ell a la partitura ja era prou clar amb el que volia, però jo descobria que hi havia matisos que jo no els feia com ell els havia imaginat, perquè a vegades no es pot posar tot en un paper, o perquè jo estava distret, allà preocupat per fer les notes que hi havia, no preocupat per alguna altra cosa, i llavors això va ser molt bonic també.
d'anar tenint la persona allà al costat, que et va corregint, et va guiant, i potser arriba un moment que abans que ell et digui una cosa, tu ja endevines, i ara potser em dirà això, i a vegades ja ho endevinava. Parlem, si de cas, d'aquests 3 rums, que dèiem abans això, no? Que hi ha poesies doncs, que hi va posar músiques, però hi ha poetes que també el van influir sense explicitar-ho exactament, no? Si no és a través del subtítol o alguna cosa d'aquestes, com és el cas dels 3 rums, que està escrit en record a Paul Valéry, que li va inspirar la poesia a Valéry, no? També és un autor molt present en la seva obra. Ell m'havia dit que molts estius, quan marxaven de vacances, i s'enduia un recull de poemes del Tagore i s'enduia el llibre Tel Quel de Valéry. Llavors, bé, jo a partir d'aquí vaig anar-me a comprar aquest llibre, Tel Quel, i allà doncs, vaig veure que explicava que el Valéry durant molts anys, quan es llevava al matí, abans de fer cap altra cosa, se'n anava al seu escriptori, allà on fopés en blanc, i començava a escriure Tel Quel, tal com raja, el que li sortís, sense preocupar-se que aquell escrit tingués cap forma especial o que fos correcte, no. Tel Quel, el que surti. I es veu que al cap dels anys doncs, es va fer un recull i es va editar. I llavors, de les moltes coses que hi ha allà en el Tel Quel, doncs hi ha aquest text que es titula L'Oïda i que parla del silenci, de l'escoltar el silenci, i aquest és el text que va inspirar l'Homs a fer aquesta peça, que és el silenci. Que això per mi, a mi qualsevol peça que faci l'Homs és un regal per tothom, però ell em va dedicar aquests 3 rums, i el primer era el silenci. Llavors jo ara, jo puc anar pel món a tocar una música molt bonica, que és el silenci. I això, per mi és un regal que és una meravella, no? I bé, els 3 rums són 3 peces, que després del silenci hi ha els ocells, llavors hi ha un altre text breu, doncs també del Valéry, i les cascades que estan inspirades no en cap text, sinó amb les passejades o excursions que feia l'Homs a l'estiu al Vilac, en un poblet del Pirineu, que es veu que sempre anaven cap allà.
Preciós, Ens trasllada. Hem viatjat ara mateix, T'atreveixes a comentar alguna cosa de la teva interpretació? O de l'obra en general? Allò que dèiem, el sentit de l'humor, la vitalitat, l'estar a prop de la natura, tot això, que a vegades doncs hi ha gent que diu, no, vols dir que això és l'OMS? Bueno, jo en els ocells i a les cascades, per exemple, ho veig molt. Al final de les cascades torna a haver-hi un fragment més meditatiu. Això també és molt típic d'ell, amb obres seves doncs, que tenen un aire així més animat, i al final doncs, ell torna a contemplar allò tan animat que li ha agradat tant. Això és una manera molt típica d'ell d'acabar, no? I jo l'obra crec que és molt maca. La interpretació, esclar, el silenci, per exemple, no sé, l'he trobat una mica massa ràpid. Ara el tocaria més lent i intentaria que el silenci sonés més. Però, mira, aquell dia, amb aquella gravació es va fer així i així ha quedat. De tota manera, són interpretacions privilegiadíssimes, perquè la vas poder almenys treballar a l'obra al costat de l'autor. Sí, no, però jo crec que el silenci podia sonar més. Has tocat OMS també davant de nens, de públic infantil. Com reben els nens la música d'OMS? Bé, molt bé, sí. Res, s'ha de fer com sempre, que explicar alguna coseta, però això tant per un nen com per tu mateixa, és igual, o per mi. Sí. Expliques alguna anècdota, o per què a l'home se li va acudir això, com se li va acudir, què buscava, alguna cosa per ajudar-te a situar-te. Procurar fer coses no massa llargues, però en aquest cas l'OMS m'ho va posar fàcil i va anar a la mar de bé. Nosaltres tenim ja la possibilitat de que tinguem els prejudicis d'aquella frase de ai, l'OMS, allò tan dur, ai, l'OMS, allò... I això un nen no ho ha sentit a dir mai. No tens els prejudicis. I veu allà algú que li explica una mica, que escolten allò i diuen, ai, mira que bonic, no? I tan amics. Joaquim Homs alimentava molt sempre la vida interior, no? Això ho esmentes en diferents vegades. Això era una actitud contraposada a l'autopropaganda, el que tu en dius al·lèrgia, a aquest món de l'autobombo o el saber-se vendre, o...
Jo no ho sé, si ell també hauria pogut ser una persona contemplativa i meditativa i profunda i així, que també era molt alegre, això sempre. I al mateix temps haver sigut més un bon mànager de la seva música. Potser també hauria sigut possible, això. Però, en fi, ell era així. Ell era... Jo no sé si també per una mena de modèstia o de pudor o de bona educació entesa d'una certa manera, no ho sé. I a mi a vegades em pot haver sabut greu, no?, de dir, ostres, perquè no es va dedicar ell mateix a fer-se una mica més d'empenta. Però bé, a última hora, no sé, ell suposo que tampoc tenia temps i energia per dedicar-se a tantes coses, ja en feia moltes, i devia escollir de dedicar-se a crear i confiar que tard o d'hora, o més bé o més malament, doncs la seva música es aniria coneixent. Col·locant. Parla'ns una mica de les referències que tenia d'altres autors, perquè sí que parles de Brahms, de Bach, bueno, les suites que tocava per violoncel, però d'autors del seu moment, en tenia alguna de preferència? Mira, d'això en vam parlar poc, i també per culpa meva, com siguéssim. O sigui, jo en aquell moment doncs, estava fent els meus concerts, i si jo tocava Brahms, doncs, no sé, parlàvem de Brahms, i resulta que a ell Brahms li agradava molt, i jo en aquell moment doncs, no estava tocant gaire sovint música de compositors contemporanis, i mira, com que ja tocava la seva, ja tenia el cupo complet. I llavors ni jo tenia un especial interès en que ell me'n parlés, ni ell tampoc em volia adoctrinar, i llavors d'això en vam parlar menys. Hi ha obres que han tingut més fortuna, menys fortuna. Per exemple, aquest adatge per corda prové d'un quartet seu, no? Perquè em va fer moltes de transcripcions i adaptacions per altres instrumentacions, no? Sí, o sigui, aquesta melodia em sembla que surt també amb uns ocells perduts, i sí que apareix en 3 o 4 obres seves. I això ens connecta doncs, amb el fet aquest d'ell una persona que meditava, que recordava, i llavors doncs, hi ha coses que ja han passat, però tu encara les tens vives i encara et serveixen i encara hi tornes. Això és molt seu. Però també podia estar relacionat amb el fet d'això, d'haver escrit una obra, una música que a ell li agradava molt i que no la podia sentir tocada. I llavors diu, doncs ara la torno a posar aquí, aviam si ara la sentiré. I jo crec que en aquest cas, és que em sembla que... Formava part d'un quartet, no? Sí, però em sembla que això formava primer part de la missa, que la missa també van trigar molt temps a estrenar-li, i després va tornar a aparèixer en els ocells perduts i en algun altre lloc.
Sentíem aquest preciós adagio per corda en la versió de l'Orquestra de Cambra de Granollers. I en el llibre de l'Oriol Romaní, que parla sobre Joaquim Homs, tu en destaques 3 característiques d'ell: l'agilitat mental, la curiositat investigadora i l'esperit creatiu. Ho mantens, tal com ho pensaves abans? No ho sé, ara m'ha xocat una mica sentir això dit així, però sí, tot això és veritat i moltes altres coses. Per exemple, tota aquesta càrrega emotiva i sentimental de la seva música, potser és el que em suggeria ara quan estava escoltant això, no? I també aquestes ganes de comunicar-se. O sigui, jo ara sentia aquesta música per corda i recordo que a vegades quan ell em volia fer entendre com volia que sonés una música que estàvem treballant per clarinet, es posava a cantar-la i a vegades li sortia un gest sense voler, com si estigués passant l'arquet del cello, perquè ell tocava el violoncel. I a vegades també li sortia un gest amb la mà que no sabies ben bé, una mica gest de director d'orquestra, com aquell qui diu, o no sé, però tu veies que estava tot ell... Sí, que acompanyava el discurs, sí, diguéssim. Estava tot ell al servei d'aquella cosa que volia comunicar. A la personalitat d'Homs, què creus que pesava més? La seva feina, perquè clar, no deixa de ser una feina que s'allunya molt de l'esperit artístic, no?, en teoria. Ja no dic la ciència en general, sinó la feina pròpiament, no? Podem entendre l'un sense l'altre? Jo no sé si ell no hagués sigut enginyer, la seva música com hauria sigut, si hauria sigut diferent o no, no ho sé. Ara, la seva música, que té tota aquesta càrrega expressiva i aquestes ganes de comunicar-se, tot això ho té, però també té aquest aspecte de que és una construcció molt sòlida, que s'aguanta molt i que si la comences a analitzar, doncs vas veient que allò no està fet perquè sí, i llavors això té molta relació amb el que fa un enginyer. I això ell també, doncs alguna vegada també en parlava, no?, que l'art i la ciència doncs, estaven ben a prop en aquest sentit. Ell s'hi trobava a gust, de fet, no?, amb la seva feina, també. Clar que tu el vas conèixer ja s'havia jubilat. Sí, però... d'això no en vam parlar. Jo crec que ell, com que tenia aquesta formació intel·lectual o aquesta, en fi, aquesta capacitat o aquesta tendència doncs, a fer servir molt el coco i doncs, en principi era un terreny on s'hi movia bé. Jo potser les converses que vaig tenir amb ell era més de dir... O sigui, ell recordava, diu, no sé com era capaç de fer tantes coses en un dia. I jo més aviat era tenir l'actitud de dir, ai, llàstima que per culpa d'aquesta feina que havia de fer no va fer més música. Però ell mai no recordo que s'encaixés. Un altre aspecte també dins la seva música que també m'hagués fet gràcia potser esplaiar-nos més en el silenci com en una part activa, no?, de la creació. Clar, això que dèiem, escoltar de veritat, escoltar amb totes les facultats, això que deia l'Homs i que, bueno, això és una cosa que, tal com vivim la música molta gent, doncs hauria de ser la primera actitud per acostar-te a la música. La música et donarà més si tu li fas més aquesta atenció. Llavors això i el silenci és quasi el mateix. Parla ell una mica dels oients, de la poca exigència, no?, que a vegades et demanen els oients, que hi ha com a crítica del món d'avui. Aquesta música, la seva i la de la gent doncs, que a ell li agradava més, requerien aquest... també és un esforç d'atenció. Perquè a vegades la paraula esforç pot semblar que ja no agrada, no? Sembla que la música ha de ser, no sé, una cosa que tu no fas res i la música ja t'ho fa tot. Podem tenir aquesta sensació també, és molt maca, però a vegades tu hi poses alguna cosa i aquest esforç, no sé, si tu el disfrutes i et recompensa molt, ja no el vius com una cosa negativa. Dius, ai, quina sort que m'he posat a escoltar això, perquè mira tot el que n'he tret, tot el que m'ha donat i tot el que he disfrutat o m'he enriquit, no? I llavors, bé, hi ha aquesta actitud de tu fer silenci, de tu estar... de dir, ara vull escoltar música i no fer res més i veure aquesta música què diu, però quan estàs fent això també sents més el silenci. I llavors hi ha algunes músiques que, a més, resulta que tenen silencis que parlen molt. I el cas de l'Homs és molt clar. I potser això abans de l'Homs doncs, ho havia notat a vegades amb obres de Brahms,
que van creant una tensió, i allò va creixent, es va desenvolupant, i de sobte allà hi ha un silenci i dius, però quin silenci, però si aquest silenci és tan potent com tot el que estem sentint, no? I no sé, i potser hi ha músiques també, així, músiques tradicionals orientals, on aquelles flautes japoneses, o no sé, que també. Tu fas aquell viatge i aquell viatge està tan ple de so com de silenci, perquè a vegades el so deixa de sonar i tu sents el silenci, i després el so segueix sonant i tu sents com el silenci està allà, està envoltant tot aquell so, acaba tota aquella música, acaba l'últim so, i tu estàs en el silenci que queda, però un silenci que està molt ple encara, està ple dels ressons de tot el que ha passat. I ell també era un gran amant de la música tradicional, d'agafar fonts no només de la catalana, de la seva, sinó també d'altres cultures. Quin era el tractament? Era una cosa molt fresca de dir, mira, doncs ara vaig agafar aquesta melodia... A veure, jo el que ara recordo així com a cosa més fresca és que jo anava allà, a casa seu, i resulta que la nit anterior hi havia estat tocant jazz. I ell em preguntava, bueno, Oriol, com va? Què has fet? Què fas? Quins concerts tens? I mira, doncs acabo de tocar. Llavors, el tema del jazz, ell ja li donava peu a recordar, doncs, quan el Louis Armstrong havia vingut a Barcelona i quan el Mes Merrow, que era un clarinetista de Chicago, doncs també havia vingut a Barcelona, diu, sí, aquest el Mes Merrow semblava que fes parlar l'instrument. Doncs, ell, doncs el jazz també li agradava molt. Llavors, clar, ell va fer cançons sobre poemes de Carner, que eren versions de poesia xinesa, una meravella, i llavors sí que veiem que en algunes obres seves doncs, ell va utilitzar música tradicional catalana d'una manera molt respectuosa, molt carinyosa, i fent després una recreació molt personal i molt sorprenent, no? Com ara aquestes variacions sobre un tema popular català que sentirem també uns minuts.
L'Emili Brugalla ens oferia aquestes variacions sobre un tema popular català. Fent aquests programes t'adones que no se sosté per enlloc aquesta afirmació o visió que es té de música difícil, o que sí que és veritat que demana una certa atenció, no? I que deia ell mateix, no? Que la música també t'hi porta, o sigui, l'autor ha d'aconseguir captar l'atenció constantment, no?, de l'oient. Sí. T'ha quedat alguna cosa per dir, alguna cosa que ara seria una mica contracultural, allò, sense presses? Sí. Amb el pas del temps, quina visió t'ha quedat aquest Joaquim Homs, tant a nivell personal com d'interpretació, que t'ha portat? A nivell personal, mira, és un molt bon amic, ha sigut un regal per mi, i no sé, segons com va ser com una continuació dels meus avis. Els meus avis es van fer grans i es van anar morint, i llavors vaig trobar una altra mena d'avi. I va ser molt bonic, perquè ell em va inspirar molt a mi, i jo potser el vaig inspirar una mica amb ell, i ens ho vam passar la mar de bé. Sí, va ser un regal. I llavors, musicalment, va ser tot molt, no sé, molt enriquidor, també tot molt natural, i em va omplir una mena de buit, que és que jo amb la música contemporània, doncs, no sé, no hi he tingut prou tracte. O sigui, sí que vaig estar un parell d'anys amb l'Orquestra de Cambra del Teatre Lliure, vaig estar un parell d'anys amb el Barcelona 216, bastant als inicis, i una mica de curiositat sempre l'he mantingut. Bé, doncs, com que aquesta relació amb l'Homs i amb la seva música va ser molt de veritat i molt fonda, doncs, no sé, també tinc la sensació de no estar tan deslligat del món d'un creador, d'un compositor d'ara. Això em facilita de tenir més simpatia amb qualsevol altre compositor que està allà, doncs, buscant el seu camí i fent una música que és la seva, no? Moltíssimes gràcies, Oriol Romaní, per haver compartit aquesta estona i per parlar, sobretot en primera persona, de l'experiència al costat de Joaquim Homs. Moltes gràcies. En aquest programa hem pogut sentir aquestes obres de Joaquim Homs. En primer lloc, Divendres Sant, dels 5 sonets de Josep Carner, i Aquesta pau és meva, sobre un poema del cementiri de Cinera de Salvador Espriu. Totes dues interpretades per Mireia Pintor, mezzosoprano, i Vladislav Bronevetsky, piano. Després, l'Oriol Romaní ha interpretat els 3 rums en record de Paul Valéry, El silenci, Els ocells i cascades. Uns minuts de l'Adagio per corda amb l'Orquestra de Cambra de Granollers, que dirigeix Francesc Guillén, i també les primeres variacions sobre una melodia popular catalana amb el pianista Emili Brugalla. Us hem acompanyat Daniel Guinot des del control de so, la Susana Bonany a la producció, en Josep Pedrals, que ha llegit els poemes, i jo mateixa, Carmina Malgarriga, a més del nostre convidat, l'Oriol Romaní. Amb aquest programa acabem aquesta sèrie de 4 capítols que hem dedicat des de Catalunya Música a Joaquim Homs amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Moltíssimes gràcies a tots. Fins aquí el programa Joaquim Homs. L'honestedat en la creació. Una producció de Catalunya Música.